Molt bé, doncs gràcies per venir a aquesta nova sessió del Consell de Barri de la Bona Nova. L'ordre del dia previst són tres punts. El primer és fer un apunt de les normes, de la revisió de les normes de participació ciutadana que està en procés ara mateix d'exposició pública. El segon punt és fer l'explicació de la feina que s'ha treballat fins al moment del pla de mobilitat del districte. I el tercer punt és un punt que presentarà el Salvador, si no m'equivoco, de la valoració de la feina que s'ha fet en l'àmbit del pla de mobilitat, i el quart punt de pregs i preguntes. No ens allarguem més i comencem pel primer, que és aquest, el de la revisió de les normes de participació ciutadana, que suposo que n'esteu al corrent, i si no és així, doncs aprofitem la vinentesa per comentar-vos doncs el procés aquest, que és una revisió de les normes de participació ciutadana que va començar en el mandat anterior, que no es va acabar de concretar per diverses circumstàncies, i que en aquest mandat doncs s'ha reprès amb la participació de moltes entitats veïnals, socials, i també persones expertes en la participació ciutadana, i també amb un diàleg molt intens amb els diferents grups polítics. La revisió no parteix de zero, sinó que ve d'un procés ja iniciat l'any 2002, que el mandat anterior, com he dit, es va reprendre amb més força, i que aquest any, doncs en aquest mandat, doncs s'està intentant tirar endavant definitivament. Les entitats, com he dit, doncs, que estan participant en aquest procés, doncs, són la Federació d'Associacions de Veïns i Veïns de Barcelona, la Coordinadora d'Entitats del Poble Sec, el Consell d'Associacions de Barcelona, el Consell de Dones de la Ciutat, consells territorials com el Consell Ciutadà del Districte de Sant Martí i els grups polítics, com hem dit. Per què es fa aquest procés de revisió? Doncs, en primer lloc, per clarificar els canals de participació que hi ha actualment i els que hi haurà en el futur, en cas que s'aprovin la revisió d'aquestes normes, que la previsió és que ara estem en procés d'exposició pública i que al juliol, a finals de juliol, en el plenari municipal, doncs s'acabin d'aprovar definitivament, i que per tant en aquest procés d'exposició pública, com és ara, estem exposant-ho, doncs es puguin, la ciutadania n'estigui al cas per, si té coses a dir, doncs les pugui dir pertinentment, tenint en compte que tota aquesta documentació està penjada també al web del Decidim.Barcelona. Decidim.Barcelona podreu trobar tota aquesta documentació que estem presentant i més detalls. Per què es fa, com dèiem, aquesta revisió de les normes de participació? Doncs en primer lloc, com hem dit, per clarificar els canals de participació, també per donar un impuls a la iniciativa ciutadana, que veurem en què consisteix, per enfortir el que és la democràcia directa, és a dir, a través de l'impuls de les iniciatives ciutadanes es podran tirar endavant consultes ciutadanes i altres mecanismes de participació, per establir un sistema de garanties en el qual es posen mecanismes de control i garantia de la qualitat a través dels òrgans interns i externs, facilitar la participació en els diferents àmbits, tant presencial com digital, fer-la més propera, perquè els diferents col·lectius que ara mateix, doncs, per diverses raons, queden exclosos de la participació ciutadana. També es preveu un apartat d'enfortir el que és l'activitat de les entitats socials mitjançant diversos mecanismes que facilitin la seva activitat, i finalment doncs estableix aquesta revisió, un procés de revisió i avaluació, en el sentit que un cop s'hagin aprovat les noves normes, amb un temps prudencial es farà una revisió per veure'n la viabilitat i si cal doncs aportar-hi nous canvis. La iniciativa ciutadana és potser el punt més notable d'aquesta revisió de les normes, i el que permetrà és establir, proposar punts de l'ordre del dia en plenaris,
la posada en marxa de processos participatius, la creació d'òrgans de participació, l'aprovació o modificació de normes municipals, la sol·licitud de realització de consultes o la convocatòria de consells de barri. Els criteris han d'anar en el sentit que es veu a la diapositiva, que les matèries en la qual s'encamini la iniciativa ciutadana siguin de competència municipal, que no vulnerin els drets fonamentals i que només es podrà plantejar una matèria per cada iniciativa. A l'hora de tirar endavant una iniciativa ciutadana, hi haurà tot un procés reglat. Un procés reglat amb el sistema de garanties que hem comentat abans. Hi haurà uns diferents òrgans que validaran que la iniciativa es desenvoluparà amb totes les garanties i transparència possible i necessària. Per tirar endavant les signatures, en funció del mecanisme que vulgui activar, seran necessàries un nombre diferent de signatures. Com veiem, per fer una consulta ciutadana a nivell de ciutat caldran 15.000 signatures, per engegar processos participatius 10.000 i per incloure punts de l'ordre del dia als consells municipals unes 9.000. Pel que fa als consells de barri, bueno, hi ha tota una taula, com veiem aquí, que també s'ha dividit pels diferents districtes. Per tant, aquí, al districte de Sarrià-Sant Gervasi, estem parlant de 4.400 signatures per engegar una consulta ciutadana, que en principi seran de caràcter de ciutat, però també poden ser de districte. Per engegar els processos participatius estem parlant de 3.000 signatures i per incorporar punts a l'ordre del dia en consells de districte d'unes 1.000 signatures. 1.500, perdó. Com hem dit, el procés aquest es va iniciar, es va reprendre a inici de mandat. Durant tot aquest temps s'ha estat fent un procés de múltiples versions, d'anades i vingudes amb els diferents actors, i es va aprovar inicialment en una comissió de govern el passat abril, i des de llavors fins al 22 de juliol estem en període d'exposició pública, un període en què es poden fer les al·legacions que facin falta. I la previsió és que, com hem dit, a final de juliol doncs es puguin aprovar definitivament. Tots aquests detalls que exposem aquí doncs, és un primer tas del que explicarem més concretament i amb tot detall i amb la gent que ha participat en la redacció d'aquesta revisió de les normes de participació el 20 de juny a Vila Florida, aquí mateix, a les 6:30. Per tant, totes les preguntes que us hagin sorgit, allà us tornaran a explicar tot el que us hem explicat, però amb molt més detall, i per tant deixaríem les preguntes que us hagin sorgit pel dia 20 de juny a les 6:30 aquí mateix, i llavors serà una sessió específica per comentar aquest tema, i llavors passaríem ara al següent punt de l'ordre del dia que explicaria la Raquel. Bona tarda. Pels que encara no he tingut l'oportunitat de presentar-me, soc la Raquel Prado, assessora de regidoria del districte, i explicaré el pla de mobilitat que hem estat treballant i s'ha treballat ja amb la comissió de seguiment i que s'ha preparat amb el suport de l'empresa Doimo, que tenim aquí també per si necessitem fer alguna consulta tècnica més en profunditat. Primer de tot, introduir el que és el pla de mobilitat. El pla de mobilitat urbana fins ara sempre s'havia donat a un àmbit municipal. És el primer cop que s'estan elaborant plans de mobilitat a nivell de districte. Per això és una experiència nova per tots. Perquè fins ara s'havia fet a nivell de ciutat. Aquests plans de mobilitat de districte, evidentment, primer de tot, aquí tenim l'anàlisi de la situació, han de seguir les directrius del pla de mobilitat urbana de la ciutat.
A més, s'ha portat a terme una diagnosi tècnica. Aquest procés ja porta unes fases de diagnosi. Ara mateix ens trobem en la darrera fase de diagnosi, que és la fase de participació, que és el que estem fent ara mateix, i que acabarà amb les conclusions i es farà una proposta de pla de mobilitat. Amb la qual estem entre la diagnosi tècnica i començat la participació ciutadana. Les línies de treball que s'han identificat en aquest procés de diagnosi són, tant a nivell de ciutat com a nivell de districte, són la mobilitat a peu, vale? La mobilitat dels vianants, que és la prioritat del pla de mobilitat, donar la preferència a la mobilitat a peu. Segon, la mobilitat en bicicleta. Tercer, el transport col·lectiu, la seguretat viària, la circulació i aparcament. I el, perdoneu si no me'n recordo les sigles, però és la distribució urbana de mercaderies. Sabia que era mercaderies? Gràcies. Distribució urbana de mercaderies. Això pel que fa al pla de mobilitat de ciutat i al pla de mobilitat de districte. Ara, aquesta diagnosi ens porta a desenvolupar uns punts dins de cada un d'aquestes prioritats, que seria el volum de trànsit no adequat als entorns escolars. Vale? Com sabem, a nivell de mobilitat estem en un districte que una de les principals preocupacions és la mobilitat escolar. Tenim una densitat escolar molt elevada, la més elevada de Barcelona i, de, bueno, i en general i d'Europa, i amb una mobilitat amb vehicle privat també molt elevada. Llavors, això fa que l'accés i la sortida de les escoles del districte resulti complicat. Hi ha una indisciplina per part de molts, no? de molts conductors i, bueno, les persones que participen a la mobilitat. Hi ha manca d'aparcament, evidentment, per al volum de vehicle privat del que estem parlant, és inviable arribar al nivell d'aparcament que es necessitaria. Els camins escolars no són prou segurs, no estem parlant de seguretat vial, i la freqüència del pas d'autobusos a les hores punta d'entrada i sortida no es reforça suficientment. Vale? Així que aquest és la diagnosi a nivell d'entorns escolars. Hi ha una baixa cobertura del transport públic en alguns punts. Falta de servei a alguns centres, ja ara no és només escolars, també centres de salut, casals, etc., equipaments en general. La nova xarxa de bus suposarà transbordaments i intercanvis, també hem d'estudiar com afectarà això a la mobilitat de les persones. Freqüència de totes les línies disminueix els caps de setmana i els carrers no estan adaptats al pas del bus. Això afecta principalment a Vallvidrera. Pensem que ara estem parlant encara a nivell de districte. Vale? Després ja baixarem a nivell de barri. L'ús de vies locals per transport privat a la ciutat, el districte es veu afectat per l'ús de la xarxa local per desplaçaments de ciutat, principalment per les sortides de les rondes, com sabem tots, des de que hi ha les rondes, fa molt de temps ja, som un lloc d'arribada a la ciutat, llavors això fa que la circulació, el flux de circulació sigui molt més gran. Manca de seguretat vial per velocitats elevades a la xarxa local, això passa a tot el districte, però també al nostre aquest barri, com veurem després. I passem ja? Sí. Trobem dificultats per la mobilitat a peu, voreres estretes en alguns nuclis, accés de motos estacionades a les voreres i carrers de plataforma única. El transport de mercaderies, problemes d'entrada i sortida en algunes zones comercials i mal ús de les zones de càrrega i descàrrega. Ús de vehicles de mida inadequada també per sectors amb carrers estrets. A la mobilitat en bicicleta, manquen eixos horitzontals i verticals, això vol dir que també hi ha un problema de connexió entre els carrils bici. Vale? No només necessitem que hi hagi carrils bici, sinó que també estiguin connectats, perquè si no després ens trobem els problemes de les bicis a les voreres o d'altres temes. I per tant, les dificultats de convivència de ciclistes i vianants i la poca extensió actual de bici i de bici elèctric. Aquí no estem parlant del carril bici, sinó de l'accés
a fer servir, no, les bicicletes i les bicicletes elèctriques. A nivell d'aparcament, tenim un dèficit d'aparcament residencial a zones d'alta densitat, particularment a Galbany i Sarrià Nou. I elevades permanències de forans, treballadors o estudiants a places no regulades. Vale? Això no és només a Galbany i Sarrià, sinó que a Bonanova també, com veurem, també afecta, pot afectar molt. Per tant, els objectius, aquest és la diagnosi dels problemes que ens trobem, els objectius i les línies estratègiques de com millorar-ho a nivell de districte seria per la mobilitat a peu, millorar les condicions, evidentment, eliminant progressivament les motos amb vorera, incrementant els passos de vianants i els camins escolars amb actuacions i campanyes, la mobilitat escolar de nou. La circulació i aparcament, fomentar la mobilitat sostenible reduint la utilització del vehicle privat. Vale? Progressivament hauríem d'aconseguir reduir a través de control d'accessos en nuclis i zones escolars, ordenació d'entorn de les escoles, intercanviadors amb sistemes de transport públic i privat, etc. El transport col·lectiu, millorar l'accessibilitat en transport públic als centres de salut educatius i centres de barri. Desenvolupament de la nova xarxa de bus, incrementar els serveis de bus de barri. Sol·licitud d'integració Zona 1 fins a Rubí. Això, Zona 1, estem parlant del transport públic, del transport de ferrocarrils de la Generalitat. Vale? Ara la Zona 1 arriba fins a les Planes, doncs el fet de que sigui més car venir amb tren que amb cotxe també afecta molt a la mobilitat. I, per últim, llançadores, bus escolars i consolidació del projecte Cangú. Això a nivell de mobilitat escolar. Pel que fa a les bicis, potenciar els models de transport net, especialment la bici, desenvolupar el PC1 i PC2, que són els sigles. Sí, projectes constructius a nivell de carril bici, racionalització, extensió i interconnexió de la xarxa i potenciar el bicing i el bicing elèctric. Disculpa per al tema de les sigles, porto poc temps. Seguretat viària, evitar la utilització de la xarxa local per als desplaçaments de ciutat. A aquest nivell hi ha el projecte de les superilles, que ara explicarem una mica més, i la limitació de la velocitat en la xarxa local. I per últim, les mercaderies, evitar afeccions als veïns, incrementar la vigilància, la càrrega-descàrrega, potenciar l'ús de carrils multiús i creació de microplataformes i ús del vehicle adaptat. Les microplataformes són unes àrees on es pot fer càrrega-descàrrega que són, centralitza totes les mercaderies d'una zona i a través d'un transport, a través de vehicle adaptat, com ja s'està fent a dia d'avui a Ciutat Vella, aquestes mercaderies es podrien desplaçar, tindrien una mobilitat especial i més, menys impactant gràcies a dins del que seria el barri. Vale. Ara passem dins de Sarrià-Sant Gervasi el que són actuacions, vale, de ciutat, com afectarien el districte concretament. Primer de tot trobem la implantació de les superilles. El projecte de superilles, com ja sabem, és una política que ja porta molts anys desenvolupant-se a nivells de polítiques de mobilitat, d'urbanisme i fins i tot en processos de participació i que ens el tornem a trobar al pla de mobilitat. A la proposta de superilles dins d'aquest pla de mobilitat és la que tenim a la diapositiva. Vale? Aquesta seria la proposta. Podem veure que es tracta de pacificació, vale, de zones dels barris que queden entre el que seria les artèries de circulació i el que es fa és pacificar dins tot el que no sigui dins d'aquestes artèries de circulació per transport
a motor, o sigui, en vehicles privats. Encara queden, com podem veure, per exemple, allà, que seria el carrer Anglital, algunes artèries que estan creuant algunes superilles, i això necessitaria solucions una mica diverses. ¿Vale? Però això seria la proposta per al districte dins de la política de superilles. Desenvolupament de la xarxa de bus. Ja també portem temps amb el desenvolupament. Sabem que és una política de mobilitat urbana a nivell de ciutat. I el que es proposa a través de la xarxa de bus, de la nova proposta de xarxa octogonal, és que hi hagi més persones que tenen a una distància de 250 metres, vale, del seu domicili una parada de transport metropolità que, a partir de la qual fer servir el transport. Com dèiem, torno abans, hi ha el tema dels transbordaments, vale? És la novetat perquè ja sabem que aquesta xarxa funciona de forma diferent, vale? Per forma octogonal. Aquí tenim les estadístiques de les persones que sortirien beneficiades amb el canvi, vale? Per poder desplaçar-se això a distàncies de 250 metres a peu, màxim fins a les parades, tant d'origen com a destí. Vale? Planificació provisional dels carrils bici contemplat del Pla de Mobilitat Urbana de la ciutat de Barcelona és el que tenim aquí, i en el cas del districte ja tenim la llista de carrers que serien Mandri, Ganduxer, bueno, Passeig Sant Gervasi, Passeig de la Bona Nova, Isaac Newton, Benedetti, Carretera de les Aigües i tot, bueno, les que podeu veure a la diapositiva, vale? I així seria la proposta, la planificació provisional. Com veiem, és provisional, ara estem en procés participatiu. A nivell de barri, ara ja arribem al que és a Sant Gervasi Bonanova. El primer de tot és el vehicle privat, la reordenació de l'oferta d'aparcament. Hem trobat, bueno, el Doimos ha fet el seu diagnòstic i tal, ha fet un recompte de places d'aparcament, vale? De regulades, no regulades, zona verda, zona blava, de les motos també amb vorera, de places de turisme o equivalents, places totals d'aparcament públic i places lliures d'aparcament públic. Aquí hem de distingir entre el que és l'aparcament al carrer, vale? I l'aparcament, com veiem a l'explicació, els temes a estudiar, els aparcaments subterranis. Vale? Quan parlem d'aparcaments públics, també hem de recordar que tenim aparcaments públics subterranis. I a més de caràcter públic, tenim els BCM. Vale? Llavors, els temes a estudiar seria redistribuir les places d'estacionament no regulat per aparcament de motos per afavorir que desapareixi, bueno, progressivament les motos amb vorera. Els aparcaments públics a més tenen oferta per absorbir la redistribució de places no regulades. Això què vol dir? Que els cotxes que jo no puguin aparcar, evidentment, s'obren moltíssimes places als aparcaments públics. Possible àrea regulada en zones d'alta previsió de visitants. Vale? Això és una proposta de les zones amb més visitants, són les zones, evidentment, on venen més persones de fora del districte. Això, bueno, es contemplen zones, per exemple, d'alta mobilitat d'estudis d'universitats. Al voltant de les universitats hi ha moltes persones, vale, que venen d'altres zones, d'altres municipis i de més que aparquen en aquestes zones. Llavors, la idea seria fer una proposta de com regular aquestes places de visitants. I, per últim, un aparcament d'aquí en Raid als entorns escolars. Aquesta expressió, que és, evidentment, és anglesa, i vol dir el Kiss and Ride són àrees on els cotxes és de mobilitat escolar i on pararien les famílies per, bueno, kiss, no?, fer un petó als nens i que baixin del cotxe i seguim, sense la necessitat d'aparcar. Què més? Mobilitat de vianants.
identificat àrees amb voreres massa estretes, vale? Per prioritzar, es prioritzaria l'ampliació de voreres, sobretot a les que corresponen a itineraris escolars. Exemple, carrer Ciradier, Cister, Sant Joan de la Salle, Jesús i Maria, Marquès, i és una L, Marquès a Vilallonga i Lluçanès. Vale? Molt important afavorir la mobilitat de vianants. Actuacions puntuals també. Algunes cruelles tenen trams que sense passos de vianants. Això ja sabem, és un tema, no? Recurrent i tal al barri, els semàfors per al carrer Mandri, Ganduixer i Balmes. A nivell de vehicle privat, també l'alta velocitat que és d'alguns vehicles als carrers Cister, Jesús i Maria, Sant Joan de la Salle i Iradier. Vale? Això també s'hauria d'incorporar elements de pacificació de trànsit o sistemes de control de la velocitat. A nivell d'aparcament ens trobem també la zona de l'entorn de la plaça del doctor Andreu. La proposta, vale, que es fa seria potenciar la zona blava a l'avinguda Tibidabo, habilitar zona d'encotxament per a taxis, possible regulació específica els caps de setmana, per, ja sabem que és el moment en realitat amb més flux de circulació a aquesta zona, i la regulació i endreça de les espais d'estacionament a Sant Gregori, Rodoreda, Comte Cerc, Collserola i Carles Riba. Pacificació del carrer Sant Gervasi de Cassoles. Temes a estudiar seria la modificació de la secció, la reducció de trànsit a través de regulació horària d'accés o modificació de sentits de circulació a l'àrea, a la zona del carrer, i reordenació global del sector. Habilitar una microplataforma de càrrega-descàrrega a l'entorn del mercat per millorar les operacions per la via que hem dit abans també, no? de la microplataforma amb vehicle i transport de mercaderies amb vehicles adaptats, estudiar l'ampliació de càrrega-descàrrega a Sant Gervasi de Cassoles i regulars horaris, i ampliar la zona blava d'aparcament a l'entorn de Sant Gervasi de Cassoles. Transport públic. Temes a estudiar, canvi de recorregut de la línia 123, fer-la passar pel carrer Josep Maria Lladó, en parada conjunta amb el 196, millorar la freqüència del 191 i fer-la coincidir amb els horaris escolars. Ja hem parlat de la baixa freqüència del transport públic en horari escolar. Ampliar els serveis de bus de barri, Sant Gervasi i la Bonanova, amb un recorregut únic per accedir al CAP i als serveis de barri, com centre cívic o biblioteca. A més, també, com a transport públic, millorar les freqüències d'autobusos, caps de setmana i festius, i les freqüències en horaris escolars. Aquesta què? Aquesta, bueno, aquesta és compartida, sí, em sap greu. Sí, aquesta és reordenació d'aparcaments de la zona nord, si hi ha algú que segueix també els temes de Sarrià. Aquesta és compartida amb Sarrià perquè aquesta és la reordenació de les places que estan pendents de reordenar a la plaça de Dolors Montsardà Margenat, que és límit Sarrià-Bonanova, vale? I allà es proposa l'estudi de noves àrees verdes, blaves i lliures d'estacionament, i realitzar un estudi per la millora de la connectivitat de la zona nord amb la serra de Collserola. I per últim, a nivell, perdoneu, de mobilitat escolar, a l'entorn de les escoles, de certes escoles que hi ha, aquí no veiem els carrers, però serien les escoles que hi ha també allà al costat de la plaça Borràs i de més, bueno, el replantejament de sentits únics de circulació, i bueno, ja ha vingut a Tibidabo, perdoneu, amb les zones, el plantejament de sentits únics, estudi d'accessibilitat i anàlisi de possibilitat de reforç de la línia 111 en els festius.
I això és tot, molt ràpid, per no agafar temps i deixar més temps per preguntes. Ara sí. Sí. El Salvador, si voleu, li passeu el micròfon, farà una valoració de la proposta de, com a comissió de seguiment en representació. Hola, bona nit. Està obert? Sí. Avui ens han presentat el pla de mobilitat de la ciutat, del districte i de Sant Gervasi de la Bonanova. Dies abans ens el van presentar a la comissió de seguiment i el vam estudiar. A les dues darreres reunions vam tenir la nostra discussió sobre el que deia i no deia el pla, com es tenia que aplicar o com no es tenia que aplicar, però hi hem fet un informe més aviat que anomenem aportació de la comissió de seguiment al pla de mobilitat. Abans, però, la comissió de seguiment vol expressar que considera molt positiu l'estudi presentat i el valora molt favorablement. No obstant això, una comissió de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi ha fet unes consideracions de l'estudi que la comissió de seguiment creu convenient posar-les al coneixement del districte de Sarrià-Sant Gervasi i d'aquest Consell de Barri, per tal que es puguin tenir en compte quan s'aprovi definitivament el pla de mobilitat i comenci el seu desenvolupament. Abans, però, vull dir que moltes de les coses que s'han dit ja també estan recollides en aquestes aportacions. Simplement el que volem és ordenar el nostre criteri com s'haurien de fer les coses i quines coses li donem més èmfasi que altres, sense menysprear, per suposat, els resultats de l'estudi i tal com el districte en el seu moment, la ciutat, el districte en el seu moment, vulguin desenvolupar el pla de mobilitat. Les aportacions que presentem tenen com a principals objectius aquestes quatre consideracions: millorar la seguretat i la qualitat de vida de les persones a la via pública, potenciar la convivència entre la ciutadania exercint el bon ús dels drets i deures, millorar les conductes i hàbits i potenciar el respecte interpersonal. Sí, volia comprovar que realment està, perquè no vull suposar que segueixes el tema. Vale, perdoneu, gràcies. No veia, no sabia. Perdoneu. A més de les decisions tècniques a prendre per implementar el pla de mobilitat, al nostre criteri creiem que és necessari realitzar accions per millorar les conductes i els hàbits de les persones en el seu doble rol de vianants i o usuaris, en un entorn de respecte, en base a quatre eixos d'actuació municipal: la sensibilitzar, informar, educar i sancionar, també sancionar. Quan el transport col·lectiu, definint com a molt necessari apropar dins del que sigui possible el transport públic al més a prop de la situació ideal de porta a porta, amb cura, però, del medi ambient. En aquest sentit, considerem com a prioritari acabar la línia 9 d'una vegada per a donar una resposta eficient al desplaçament massiu de persones d'altres barris i els de l'àrea metropolitana de Barcelona, als nombrosos centres educatius i als centres de salut que es troben a la part alta del nostre barri. Posteriorment, unir les noves estacions de la línia 9 amb aquests centres mitjançant la nova xarxa d'autobusos, els diferents bus de barri que es puguin crear o que ja existeixen, i els carrils bici. Augmentar la freqüència dels autobusos ens sembla molt important, tant en dies laborables com en dies festius. Quedem sobretot en dies festius, el barri de Sant Gervasi de la Bonanova queda fora de les possibilitats d'utilitzar el transport públic per anar al centre de la ciutat. I procurar utilitzar els nous autobusos a les zones de més alta contaminació fins a la total substitució de la flota actual de per vehicles nets per tal de millorar el medi ambient. Quant a l'ampliació dels carrils bici, ho veiem com a molt positiu, però pel que fa a l'utilització de les bicicletes, considerem que s'ha de crear una normativa per a l'adequada circulació de les bicicletes en els distints àmbits del barri, districte i o ciutat, i impulsar l'obligatorietat de circular pels camins bici o per les vies ciclables amb els sentits de circulació fixats, respectant rigorosament la normativa establerta,
S'ha de potenciar efectivament el no circular mai per les voreres, ni tampoc en sentit contrari, la qual cosa es fa sobretot per la comoditat de retallar el trajecte, però és molt molest per als vianants. Respectar escrupolosament la velocitat establerta, promoure eficaçment que s'ha de baixar de la bici quan s'hagi de pujar a una vorera per entrar a un habitatge o local comercial. Creiem que ha arribat l'hora d'implantar la matrícula bici, i així com la necessitat de que l'usuari d'una bicicleta disposi d'assegurança obligatòria i també que sigui obligatori l'ús de casc com és amb altres vehicles. Potenciar amb la informació necessària la utilització d'aquest mitjà de transport net, però s'ha de fer amb seguretat per a tothom, o s'ha d'utilitzar, millor dit, amb seguretat per a tothom. Pel que fa a la mobilitat de peu, considerem que les voreres han de ser un espai exclusiu pels vianants, perquè es puguin desplaçar i ho facin amb total seguretat i confiança, al contrari que ara, que freqüentament es troben insegurs i indefensos. També és precís l'ampliació de les voreres amb un nombre molt elevat de carrers del nostre barri. En un 65,29% dels carrers del districte no s'arriba als 1,8 metres d'amplada, tenint especial prioritària atenció als carrers que conformen els itineraris escolars, naturalment, més altres carrers que considerem importants, com poden ser el Pagès de Sant Gervasi i el carrer Sant Gervasi de Casoles. No aparcar a les voreres per pura comoditat. Mal exemple del carrer Balmes, Montaner, Mandri, Sant Gervasi i Folgueroles, plaça Narcís Freixa i altres. No circular per les voreres per aparcar sense abans aturar el motor i abaixar-se, cosa que no passa quasi mai. No circular per les voreres per aparcar sense abans aturar i baixar-se. No circular per les voreres utilitzant-les com el camí més curt entre dos punts. El cas paradigmàtic és el carrer Rubinstein a l'alçada del carrer Balmes. Tot això també és vàlid als carrers de plataforma única. No circular en contra de la direcció establerta, ni tan sols per sobre la vorera ni per la calçada. Crear més espais per aparcament de motos, crear noves zones blaves i zones verdes per a motos. També volem que es potenciï l'aparcament de les motos en pàrquings públics, privats, al seu cost proporcional, i controlar el soroll que ocasionen algunes motocicletes. Quant a la seguretat viària dels vianants, convé remarcar que, segons el nostre criteri, s'ha d'incrementar el nombre de semàfors, així com s'ha de potenciar el bon ús per part dels ciutadans dels passos de vianants i, en conseqüència, creiem que és necessari repintar els existents amb pintura antilliscant, implantar nous passos als carrers del barri on no es creu necessari disposar d'un semàfor, per exemple, als carrers situats junt a la Biblioteca Joan Margall, que són Bisbe Sivilla, Sant Gervasi de Casoles, Castanyer i Reu. Proposem estudiar la possibilitat d'instal·lar, com a altres ciutats, una lluminària intermitent junt al pas de vianants per afavorir la senyalització del mateix, especialment en horari nocturn. I també estudiar la possibilitat de pintar a la calçada dels carrers més amples línies que assenyalin l'aproximació al pas de vianants, especialment quan no es cregui convenient instal·lar un semàfor per a detenir els vehicles. Alhora, potenciar la informació indicant que el vianant no ha de llançar-se a creuar, ha de fer-ho també de manera racional. També creiem que s'ha de vigilar, si és necessari, limitar la velocitat en carrers amb certes problemàtiques especials, com zones escolars, com ja s'ha dit diverses vegades, carrers que entren al barri procedents de la Ronda de Dalt, que actualment són molt perillosos, carrers locals com Sant Gervasi de Casoles, Teodora de Madrid, Ciutat de Balaguer, entre altres. També s'ha de controlar la velocitat de forma específica a les furgonetes de més o menys 1.500 quilos, les furgonetes normals que veiem pel carrer, que van normalment a unes velocitats massa altes i sobretot en carrers estrets. Un exemple el tenim al carrer Arimon, on sempre hi ha atzurts. I demanem no utilitzar les xarxes locals dins del possible per arribar a la Ronda de Dalt. Finalment, creiem que és molt urgent planejar definitivament la remodelació del carrer Sant Gervasi de Casoles, ja sé que s'ha dit, però volem reafirmar-ho. Considerem que aquest arranjament hauria de ser una prioritat pels següents motius: els històrics, que tots coneixem, era l'antic carrer Major; els culturals, estem al costat de la biblioteca i del centre cívic; els geogràfics, és el centre del nostre barri;
els humans i socials, els comercials, i la necessitat és tan evident que tan sols cal fer una passejada pel carrer per a veure l'actual estat de la calçada, de les voreres, de les zones de vianants i descans, la il·luminació del carrer, molt, molt escassa, els aparcaments de turismes, motos i bicis, les zones de càrrega i de descàrrega, perquè tot això està amb el carrer Sant Gervasi de Cassoles actualment. Els contenidors també, així com el manteniment en general versus altres carrers que, som, que ens són propers. Resumint, aquesta aportació podríem dir que, la preocupació de la Comissió de Seguiment quant al pla de mobilitat es fonamenta en la recerca de la seguretat i la millora de la qualitat de vida col·lectiva dels veïns i veïnes del nostre barri. I no els vull molestar més. Fins aquí hem arribat. Moltes gràcies. Ara obriríem, si us sembla, un torn per les preguntes que us hagin suggerit les diferents diapositives del Pla de Mobilitat. Si creieu que en aquesta diagnosi que hem exposat del Pla de Mobilitat, és a dir, ara estem en fase de diagnosi final i a partir d'aquí, amb tot el que s'ha anat recollint dels diferents àmbits que hem anat treballant, tècnic, participació ciutadana, hauríem de fer doncs, en els propers mesos un garbeig per anar definint aquelles actuacions que ha d'incloure el pla de mobilitat a curt, mig i llarg termini. Per tant, ara si creieu que amb aquestes diapositives i el que ha dit el Salvador ens hem deixat alguna cosa que hagin de tenir en compte de cara a les properes actuacions que hauríem de definir, doncs obriríem un torn i si no passaríem a les preguntes que hi ha en paper. Sí? Em dic Albert Muller, dic a la plaça Joaquim Folguera. No he vist prou reflectit en el nostre pla de mobilitat les múltiples aportacions que s'han fet des de la Comissió de Seguiment i m'agradaria que em diguéssiu aquestes aportacions que s'han fet, que em sembla que són les que més han connectat amb la gent que estem aquí, de quina manera les pensem incorporar, perquè aquí jo crec que rau, en part, el més interessant del que ens podríeu explicar. Gràcies. Si hi ha més preguntes, fem grups de 5 i anem responent. Sí. Hola, bona tarda, sóc Miquel García. Sobretot aquesta presentació de mobilitat, només un apunt una mica filosòfic, si voleu. Es fa molta cura de tota la problemàtica que és real de l'entorn escolar, els nens, les universitats, i tot gira al voltant de quines solucions li podem donar amb aquest problema que realment existeix. Ara bé, jo em faig la següent reflexió. Hem pensat també en els ciutadans, en els nens del barri? Aquí, si passem cada dia als 8 del matí quan puixen al carrer Montaner, que és a Sant Gervasi Cassoles, tots els nanos petits que volta més la motxilla que ells, que van a peu amb els seus pares, van a peu, faci fred, calor, plogui, a peu. I són d'aquí del barri. Llavors li estem buscant, crec que li estem buscant massa solucions, que realment s'han d'intentar de buscar. Els que venen de fora i els de dintre els tenim aquí. Vinga, va, aneu passant. Lluís Arboix, de l'Associació de Veïns. Hi ha un tema presentat en la primera part que voldria que es tingués la màxima consideració. S'ha parlat al carrer de Sant Gervasi de zones blaves d'aparcament. Penseu que al carrer Sant Gervasi hi ha molta vivenda sense aparcament propi de vivenda i, per tant, posar zones blaves anirà en contra dels veïns que no tenen més remei que aparcar al carrer. Només ho poso en consideració i crec que caldria donar-li una altra volta. Tinguem cura amb això perquè, fixeu-vos, el munt de vivendes que hi ha a Sant Gervasi sense aparcament. Si posem una zona blava, estem anant en contra dels veïns, encara que vagi a favor de l'eventual comerç que sempre pot donar bonus per aparcar al pàrquing de Joaquim Folguera, no? Res més. Bona tarda, sóc la Francesca Azull de l'AJC.
Jo volia dirigir-me al Salvador. Primer de tot, moltíssimes gràcies per les aportacions que ha fet. De totes formes, quan vostè ha dit que les bicicletes no poden anar per sobre de vorera, n'estic totalment d'acord, però hi ha un problema i és que no hi ha cap carril al bici al barri. Jo baixo cada dia a la universitat amb bicicleta i cada dia penso que tindré un accident. I arriba un moment que m'agafa la por i llavors decideixo anar per vorera, perquè és totalment inviable i si no, tindré un accident, com jo, moltíssimes altres persones. Per tant, entenc la necessitat d'assegurar la seguretat dels vianants que van per les voreres, però així com també hauríem d'assegurar la seguretat dels que anem en bicicleta, perquè és veritablement perillós baixar per Balmes a les 8 del matí. És veritablement perillós. I jo realment m'hi jugo la vida cada dia. I ja arriba un moment que dic, ho sento, però passo per la vorera. Vull dir que n'estic totalment d'acord amb vostè i li agraeixo, però sense carril els bici, també ens mereixem els que anem en bici i apostem per aquest tipus de mobilitat, poder assegurar-nos que arribarem al lloc on anem. Merci. Soc en Joan Tarragó, del carrer Balmes, i jo sóc un dels que he tingut dos accidents conseqüència de baixar en bicicleta a tota velocitat per la vorera, sortir de la porta i trobar-me sense cap possibilitat de reacció amb una moto a sobre, una bici a sobre que m'ha tirat a terra, dues vegades. I és evident que és intolerable, absolutament intolerable. Per tant, s'ha de buscar una solució, però evidentment baixar a tota velocitat per la vorera ja et puc assegurar que no. I si no es pot anar, no s'hi va. Però els vianants tenim prioritat de la vorera. I quan sortim de les cases no podem estar pendents, com m'ha passat a mi, de tenir que trobar-me a sobre una bicicleta perquè té molta pressa o baixa per la vorera. Crec que és intolerable. No obrim ara diàleg, si de cas la conversa de la conveniència la feu a fora. La qüestió és, sobre aquestes diapositives, si hi hagués algun detall, alguna qüestió a considerar extra que no hàgim tingut present, pensem que aquí és el moment per fer-ho. Per tant, tenim ara tres aportacions que podríem respondre. Hem dit fins a cinc, quedarien dues més. Si voleu aportar alguna altra cosa d'aquestes diapositives que s'han exposat. Soc Albert Quintana, del carrer Bertran i Serra. A partir de la una de la nit, i sobretot en vigílies de festa, hi ha el carrer Mandri i el carrer Ganduixer que van motos i cotxes d'esport a tota velocitat. Ho tenen uns sorolls impressionants. I això és falta de la guàrdia urbana nocturna, que pel meu criteri, abans, quan teníem el vigilant i el sereno, aquests anaven a peu, però els d'ara van en cotxe i de la meitat de les coses no s'entenen de res. En canvi, si haguessin més vigilància a la nit, això no passaria. Perquè jo el que estic esperant és que quan pugen d'aquesta manera senti la trompada i que se la peguin d'una vegada ja. Aviam si amb això, per favor, hi posen sentit. Sí, soc Carme Codina. Respecte a les diapositives, només una qüestió formal. De la mateixa manera que la Raquel avui tenia problemes amb les sigles, nosaltres que ho estem mirant des d'aquí no tenim per què tampoc saber a què correspon. Aleshores, tenim en compte que quan ho presenteu a d'altres persones no costaria res les sigles, però al costat el que vol dir perquè puguem comprendre del que estem parlant. Val? Número 1. No sé si toca a mobilitat, però en quant a carrers molt estrets que acumulen molt més soroll, com carrer Camp, carrer Sant Màrius, carrer Arimon, hi han preveure lo dels com és això? Recollidors d'escombraries, netejadors d'escombraries, etc, que estan passant tots a les 2:30 del matí uns, a les 3:30 uns altres, a les 4:30 uns altres, i això es fa impossible de poder dormir. No sé si això pertany a mobilitat o no, però clar, és greu tindre d'avisar a la Guàrdia Urbana, que tampoc ve, i quan ve es troba que són camions de l'Ajuntament i aleshores no pot fer cap actuació. Doncs no sé, preveure-ho una mica, això. Moltes gràcies. Hola, bona tarda. Soc Joan Sánchez, de l'Associació de Veïns i de la Comissió de Seguiment. Agraeixo al Lluís l'excel·lent presentació que ha fet, també el cas de la Raquel o el Joan Manel. I l'únic que us voldria dir, perquè aquí tenim dos casos que crec que són molt clars, dues persones que han parlat, una noia que ha parlat aquí darrere que va en bicicleta,
No tinc el gust de conèixer-la, saludaré després, però per al seu toc crec que té que ser una persona responsable en bicicleta. I n'hi ha moltes de persones com ella que van a la universitat i que intenta que el mig ambient estigui el més cuidat possible. I és amb perillositat, després del vianant, la segona persona que va amb un artilugi, que és una bicicleta, que s'està jugant la vida. I per tant la tenim que atendre amb aquesta persona. Però el senyor que ha parlat després, que jo també m'he trobat amb ceres molt estretes, hi ha persones que van amb bici a tota velocitat i s'emporta per davant una persona. Si la persona és gran, la poden matar, i no exagero, no? Llavors, clar, el que hem dit aquí, i a vegades ho hem parlat amb la Raquel, i clar, jo si tinc a posar un semàfor per part d'Ajuntament i que fa una inversió, i a vegades no hi ha diners per tot, es té que mirar si es pot, però hi ha moltes coses, per això insistim aquí, sensibilitzar, informar, educar i sancionar. Senyor Mòdo, crec que heu fet una molt bona actuació entre la ronda del mig i la plaça Molina, posant el carril, en aquest cas, per bicicletes, motos, contenidors, no? Un carril de serveis, però es dona la paradoxa, i això és digne de tindre en compte, que a la cera de davant, estem parlant de creuar el carrer Balmes, hi ha motos aparcades quan tenim puesto davant. Per tant, clar, a mi el que em preocupa l'Ajuntament, ja sé que teniu moltes coses, però hi ha coses que és que es té que actuar ja, i si ho actuo ja em puc equivocar. Però, clar, si vosaltres heu fet, amb molt bon criteri, aquest carril de serveis a la dreta, hi ha un senyor, una senyora que és capaç d'aparcar la moto a l'altre cantó, home, no tenim que anar a l'edat mitja i agafar una grua i emportar-li la moto el primer dia, però sí que li hem de posar un cartell immediatament i de dir, li don 15 dies, si vostè és tan amable, per posar la moto al lloc que correspon. I crec que, de veritat, el que hem dit amb aquestes aportacions, insisteixo, com els passos de vianants, hi ha coses que no són molt de diners. Igual que arriben campanyes de tots els partits polítics a cada una de les nostres cases quan hi ha eleccions, igual que han arribat ara els adhesius dels cotxes amb el nivell de contaminació i han arribat, doncs, tots estan disposats a ajudar i tenen que arribar a les cases algú que sensibilitzi, que eduqui, que informi. I després la Guàrdia Urbana o els que visiten la zona verda, la zona blava, tenen que actuar. Però és que ens l'estem jugant i estem creant una ciutat cada dia més insegura, insociable, a més. I et dic, no es pot generalitzar. Hi ha gent com aquesta senyora d'aquí darrere, que segur que va molt bé en bicicleta, però hi ha qui en fa mal ús i a més se'n val. Hi ha qui en fa mal ús amb la moto i a més se'n val. I no estem parlant del noi, en tot el meu respecte, de la mina que té una dificultat social a casa seva, sinó gent amb força poder adquisitiu, que té diners i a sobre té... Jo avui venia cap aquí i m'he trobat un camió, i amb això acabo, dels serveis de neteja del barri, un senyor que ha baixat a recollir coses que estaven fora dels contenidors. En aquell moment, a la cera estreta de Sant Gervasi, una bicicleta baixava i en aquell moment una moto que no es podia esperar darrere el camió pujava. Jo he estat entre els dos i els he dit, què fem? No? El senyor de bicicleta, evidentment, m'ha plantat cara, el senyor de moto s'ha callat, perquè dic, el mínim que podies fer i acabar amb bicicleta és baixar pel carrer que tens la direcció adequada, com a mínim. No? Per tant, ho deixo aquí. Us agraeixo molt el pla de mobilitat, però insisteixo, a les persones se'ns té que pressionar una miqueta, perquè si no hi ha molts accidents i això no pot ser. I l'accident d'una persona és un mal viure per aquella família i per aquella persona. Moltes gràcies. Molt bé. Si no hi ha més preguntes sobre les diapositives, les responem i passaríem a les preguntes dels papers després, tot seguit. Llavors... Jo tinc una resposta. Perfecte. No. A veure, jo amb aquest senyor que ens ha preguntat què es farà de tot això que hem llegit de la comissió de seguiment, ho hem presentat avui. Avui ho lliurarem al districte, a l'Ajuntament. Per tant, el districte encara no ha pogut incloure o no cap de les nostres coses, sinó que és a partir d'avui la tasca de fer nostra, de fer que l'Ajuntament comprengui que tenim que en aquest barri unes necessitats que voldríem prioritzar. I en quant a la ciclista jove, jo crec que hi ha aquí el pla de mobilitat i el que nosaltres hem aportat ho diu bé, clar, carril bici. És possible avui? No és que sigui possible, és una realitat. No existeix avui, vale? Però ha d'existir demà. Per això es fa aquest pla. Miro de donar resposta com a la majoria dels temes. Si hi ha alguna cosa en concret que no responc, doncs m'ajudeu una mica, entre tots. Pel que comentava l'Albert, efectivament, s'incorporarem a totes aquestes qüestions, doncs, evidentment, ja, per això fem
processos participatius, per això fem aquestes sessions i per això estem encantats de rebre doncs, tota aquesta documentació que, per altra banda, són la majoria de les opcions, tot i que entren en un detall molt precís, són qüestions que hem anat veient ja en altres sessions, no? En consells de barri o en audiències públiques. Per tant, evidentment, d'això es tracta, de fer el pla de mobilitat per la gent i, per tant, qui millor que els districtes i els barris per conèixer quines són les necessitats. Per tant, en prenem bona nota de tot allò que possiblement en moltes de les casos ja està possiblement incorporat. Si no és així, doncs ho revisarem. Respecte al... No recordo el teu nom, però comentaves que si estaven fent el pla de... Pere? Miguel. Que si estaven fent el pla de mobilitat per les escoles o per la gent del barri, doncs evidentment l'estem fent per la gent del barri. Només faltaria. És cert que la majoria de la gent que va a les escoles no són del barri i el que estem intentant fer és minimitzar l'impacte que la seva mobilitat genera doncs en els veïns. És complex, és un tema molt, molt complicat, però el que ens agradaria és que no hi anessin amb cotxe a les escoles, no? I per això estem fent, a banda del pla de mobilitat que esteu veient, doncs un pla específic de mobilitat escolar per veure com podem minimitzar l'impacte del vehicle privat. Us hem de dir que estem molt contents també de la resposta que estem tenint per part de les escoles, que cada vegada gestionen millor aquests aspectes de mobilitat. Un exemple és la Salle, ho hem vist recentment, com s'han hagut d'adaptar una solució que els afectava la mobilitat. Ho han fet des de dins, han gestionat molt bé tots els seus recursos. Per tant, creiem que hi ha una bona entesa i un espai de diàleg, per no només des de l'administració, no només des de l'Ajuntament, ni del districte, ni de Casa Gran, sinó també des de les escoles i tots plegats, doncs mirar de millorar totes aquestes circumstàncies, tant pel que fa a la mobilitat de les escoles com per l'impacte que causen, evidentment, sobre els veïns a hores molt concretes. No? Sobre el tema de carrer Sant Gervasi, doncs té tota la raó respecte a la necessitat, no? Que és un tema que hem de tenir en compte, que hem de garantir zones verdes perquè són espais sense aparcament, doncs efectivament ho tindrem en compte, evidentment. Penseu que tots posem les demandes sobre l'espai públic, no? Ara parlarem de carril bici, quan posem carril bici hem de suprimir zones d'aparcament, vull dir que és complex arribar a fer l'equilibri entre tots plegats, però si aquesta mancança específica, doncs evidentment la tindrem en compte. La Francesca, que parlava com a usuària de la bici, de la por, què passa, jo també sóc ciclista i és cert que hi ha dificultats per circular per la ciutat i que a vegades fa por. Estem intentant implantar, com sabeu, molts quilòmetres de carrils bici. És complicat, o sigui, és cert que fan falta, però és complicat fer-ho compatible amb totes les altres demandes. Ara fa uns dies en un consell de barri doncs, se'ns demanava que no implementéssim el carril bici de Ganduixer perquè hi havia un problema d'accés a unes escoles. Vull dir que sempre que intentem intervenir per donar servei o resposta a totes les necessitats, doncs els interessos a la via pública són molts i es creuen, i trobar equilibri és difícil, però és cert que hi ha aquesta mancança de carril bici. També és cert que hi ha un cert incivisme, no per part dels ciclistes, sinó per part de tothom que utilitza l'espai públic. Ho veiem en diferents formes, no? Hem parlat de bicis, de motos, de cotxes, de jeans, de gent, de gent que ocupa més espai del que li toca amb les terrasses, a vegades inclús nosaltres des de l'administració que no som capaços de col·locar bé els contenidors. Vull dir, l'espai públic tothom hi volca totes les seves necessitats i trobar doncs un bon ús col·lectiu doncs és difícil. Crec que hem d'insistir en el civisme i amb això entronco amb el que comentava el Joan Sancho, és a dir, hi ha un tema d'educació que hem de fer, no? Cada operació que fem necessita una comunicació prèvia i, no? I ho intentem fer tant com podem, però és cert que necessitaríem un urbano darrere de cada persona perquè no s'infringís cap norma. Intentem generar, doncs, jo crec que entre tots, nosaltres fent la feina que fem i vosaltres denunciant tot allò que trobeu que no fem bé, doncs estem generant una certa cultura de recuperar el civisme, no? I el bon ús de l'espai públic, a vegades és possible i a vegades no. Confio en que amb la implementació dels carrils bici puguem donar resposta doncs, en aquesta sol·licitud que tu feies i que tens tota la raó. El Joan també parlava d'incivisme, no? D'alguns que utilitzem la bicicleta. És cert que tenim un problema, és de les coses que més se'ns queixa la gent, els veïns, sobretot en zones peatonalitzades de plataforma única, és amb les bicicletes que circulen en contradirecció, això passa també amb espais amb voreres una mica amples. Bueno, s'està treballant tota aquesta... S'ha de canviar, en part, la normativa. S'ha fet una campanya molt important
de bicicletes, la reivindicació de la matriculació i de l'assegurança està sobre la taula i es va tractar amb una comissió d'urbanisme. Jo crec que és una qüestió que s'anirà estudiant com implementar-la. Per tant, sí, recollim aquesta inquietud, el compartim i veurem com hi podem donar resposta. L'Albert Quintana parlava sobre qüestions de mobilitat al carrer Mandri, el que passa és així, no sé si la velocitat a la nit, etc. Tornem a estar una mica en el mateix, és a dir, situacions d'incivisme, en aquest cas en determinat horari, sempre us dic el mateix i queda molt... Si hi ha un efecte, una problemàtica concreta en un carrer concret, el que farem és comunicar-ho amb la Guàrdia Urbana i que com a mínim faci, presti més atenció puntualment per mirar de, com a mínim, minimitzar aquests impactes respecte a les sigles de la mobilitat que has comentat. La Carmen, doncs, us podem facilitar aquest document i tots els aclariments que us calgui. També és cert que hem anat com en diferents sessions parlant de mobilitat, potser si encara no estem tots familiaritzats, cap inconvenient en facilitar-vos doncs, tots els aclariments que siguin necessaris. Has comentat el carrer Camp, Sant Màrius, Arimon, que són carrers petits amb molt soroll, el tema de la recollida d'escombraries, és un problema que tenim en altres zones de la ciutat i que mirem d'anar millorant, conforme ens ho aneu comentant, mirarem quin marge de maniobra tenim, és complicat trobar l'hora apropiada, perquè quan no hi ha... Hem de combinar això amb les demandes de mobilitat, vull dir, però... Sí. No, no, doncs ho mirarem. Ja m'he apuntat que has dit a les 2 i a les 4 de la matinada, ho parlarem amb la gent de neteja, d'acord? Prenem nota d'aquest punt concret. Sobre el Joan, jo crec que ho hem parlat gairebé tot, però estem d'acord amb que hi ha d'haver més campanyes de comunicació i més civisme entre tots plegats. Les campanyes de sensibilització creiem que hi són, però si podem fer alguna cosa més, doncs, evidentment, a banda de tots aquests processos que fem, més directes o indirectes, a través de la publicació, es va fer una publicació específica, no? Pel tema bicicleta, pel tema motos, sempre fem campanya, és a dir, el del carril de servei que hem ocupat temporalment a Balmes, esperant que es faci l'obra definitiva, es va advertir a les motocicletes primer, no? Primer es fa un avís, després es fa una notificació, no sé què, i finalment ara s'han passat a la trabolera, com em sembla, doncs de ben segur que la Guàrdia Urbana ja està actuant, però en qualsevol cas ho mirarem i ho traslladarem doncs, a la Guàrdia Urbana perquè estigui el cas. Aquest és un problema molt reiteratiu i torna a ser, en aquest cas és espai públic, és vorera, i la sobreocupació de les voreres per part de les motocicletes és un problema molt gran que tenim. Hem d'aconseguir que les motos acceptin que, igual que els cotxes aparquen sota terra, doncs algunes, la majoria d'elles, perquè tenim un parc de motocicletes que és impossible encabir en superfície, és impossible, doncs hauran de buscar la seva plaça d'aparcament. Però això no es fa d'un dia per l'altre i, per tant, ho hem de continuar treballant. No sé si voleu afegir algun aclariment sobre alguna de les qüestions. O... Sí, bé, bueno, fer l'aclariment de si... Primer, reiterar el fet, no? És a dir, tot el que hem presentat és un recull de tot el que hem rebut, ho exposem. Ara és una diapositiva de la situació que ens trobem aquí al districte, concretament al barri, i sobre si fem actuacions només pels nens de fora o no, doncs sí... I sí, també pels nens del barri, perquè el fet de tenir una radiografia de totes les voreres de menys de 80 metres i tenir present on són els entorns escolars i d'alguna manera tenir la idea de preveure el futur d'una manera prioritària aquests entorns per tal d'eixamplar voreres, és mirar pels nens del barri per tal que puguin arribar a peu d'una manera segura i no pas amb les situacions que sovint es troben que per voreres estretes, perquè hi ha pals a les voreres, perquè ve una altra persona de cara, doncs s'ha de baixar la vorera. Per tant, és incidir en la seguretat d'aquestes persones, d'aquests nens concretament. Sobre les zones de pàrquing verdes, blaves, potser no ha quedat clar del tot, però el fet és
escala hem detectat que hi ha problemes en la distribució de segons quin tipus de places de pàrquings i que aquí el que cal fer és un estudi en profunditat i rigorós per veure quines deixen de ser sense regular, perquè n'hi ha unes quantes a la zona alta de la Bona Nova, quines poden ser verdes i quines poden ser places de motos. Vull dir que aquí hi ha tota una dinàmica que s'ha d'estudiar ben bé. I sobre les sigles, només dic que només n'hi ha dues en aquest document. Una és la DUM, la Distribució Urbana de Mercaderies, i l'altra el PC, que vol dir Projecte Constructiu. Vull dir que no té més cosa que aquesta. Bueno, i el PMU, perdó, que vol dir Pla de Mobilitat Urbana, que és la sigla de la ciutat. Però no costa gens incorporar-ho. Sí, no costa gens incorporar-ho. Sí. Val. Molt bé. Val. Doncs ara passaríem a les preguntes que hi ha, que tenen a veure amb els papers que ens heu fet arribar. L'Albert Quintana ja ens ho ha comentat, no? Albert Quintana? No hi és? Ah, l'Alejandro Díaz? Sí, hola, buenas tardes. Alejandro Díaz y vivo en la calle Vendrell. Yo solo voy a explicar que hay, alrededor de donde yo vivo, hay cuatro colegios, el Canigó, el de Crolí, el Jesús María y el John Talabot. Hay una universidad que es el Blanquerna, y hay un centro que se llama Cosmo Caixa. Aparcar es imposible. Tenemos asignada el área 15. Eso hemos visto este fin de semana como gente de la parte baja del área 15 viene a aparcar, deja el coche aparcado durante toda la semana y para los vecinos es imposible aparcar, completamente imposible aparcar. Yo lo que os planteo es si existe la posibilidad de que en un reducto o en una zona se pueda establecer, como pasa en el barrio de la Barceloneta, zona exclusiva para vecinos que vivimos allí, no para vecinos del área del distrito baja, que vienen desde Alfonso XII, vienen a aparcar y luego se van en bicicleta o se van en ferrocarriles o se van andando, porque después nosotros sí que no podemos aparcar. Y aparte esto se le añade pues el colegio, el British Council y el incivismo de gente que aparca en la zona verde, no se baja del coche y no terminas aparcando hasta pasadas las 9 de la noche. Gracias. Sí, bueno, és el que hem comentat, eh? Per això fem el pla, estem fent el pla de mobilitat per detectar i posar solució a tots aquests problemes. Entenc que la zona que diu vostè és una zona amb què les places són de color blanc, oi? No estan regulades. És verda. No, és zona verda. Estan verdes. Clar. Bueno, pues aquí si estan verdes, el que s'ha de fer és fer-lo complir, no? Són completament... No, però vol dir exclusivitat per veïns. S'ha de mirar. No, jo lo que pido es que sean como el barrio de la Barceloneta, que aunque es zona verde, ponen el letrero únicamente es para... O sea, o delimitar una nueva zona, llamarle 15A, 15B, o delimitarlo, porque la zona es suficientemente grande y hay gente que no tiene plaza de aparcamiento y vienen a aparcar a donde nosotros vivimos y, por tanto, nosotros no podemos aparcar. Y luego esto, aparte, otra cosa que no está en la pregunta, pero mucha gente aparca en la acera. Ya nos hemos encontrado en los últimos meses que la acera se ha venido abajo, se ha roto la tubería de gas o la tubería de agua, porque la gente no encuentra para aparcar, lo deja encima de la acera y la acera no está para aguantar mucho peso. Por lo tanto, es un barrio, bueno, ya sé que es un barrio complicado, como decía el señor, que si encima ponéis zona azul, zona verde, al final nosotros no vamos a poder aparcar porque mi finca no tiene parking. Por tanto, estoy condenado a aparcar en la calle. O sea, es un barrio, hay una serie de calles, San Gervasio y Casolas, Vendrell, Dominicos, Melilla, todas estas zonas, estamos con mucha movilidad durante el fin de semana, durante la semana, y la gente que luego viene a aparcar el fin de semana para no mover el coche durante toda la semana. Pues al final no nos queda otra. Entendido. Gracias. Sí, sí, si me dejan responder, soy Juan Manuel Pérez de Doimos, de la empresa que está haciendo el plan de movilidad. Respondiendo a esta señora, hay una solución, a mi modo de ver, mucho más sencilla. Hay dos tipos de zona verde de aparcamiento. Una que dicen exclusiva a vecinos, en que solo pueden aparcar los vecinos. Y otra zona, que es la que se está implantando normalmente, que es zona mixta, que los vecinos tienen prioridad en el sentido de que pagan solo 1 euro a la semana, pero que el foráneo puede venir y aparcar.
la solución para este caso sería que una parte de esa zona sea zona exclusiva a vecinos, o sea, que solo puedan aparcar ustedes. Es decir, no hay que hacer una gran revolución, sino hablar con BSM, que es quien gestiona las zonas verdes, y pedir el cambio. ¿Es eso? Sí, ¿no? Eso es lo que pedía, entiendo, ¿no? También más zonas de carga y descarga, porque si no aparcan camiones también. O sea, encontramos que los colegios que vienen a descargar mercancías, caso del Canigó o esto, no tienen plaza en esa zona de lo que es por encima del paseo de San Gervasio hasta la Ronda del Val, no hay zona de carga y descarga. Por tanto, ellos también hacen de la suya en los camiones. Bé, o sigui, el pla de mobilitat, si l'estem fent, és per intentar... o sigui, no incidir puntualment en aquesta zona, sinó detectar grans problemes que siguin compartits per diversa gent i donar solució de la millor manera a problemes com aquest. En tot cas, el tema de tipus de places de pàrquings com són i els problemes que generen els tenim presents i en els propers mesos hauríem, amb les línies que anem definint amb el pla de mobilitat, hauríem d'anar-hi podem donar solució. La senyora Maria Rosa Llobet. Jo era respecte als semàfors. Cada vegada hi ha gent més gran aquí o que hi veu pitjor, i podria ser possible, ara que hi ha una renovació, doncs posar els semàfors amb llum, posar els segons que queden per passar a l'altra banda i sonors. Bueno, fluixet, doncs, però que és una miqueta, com una campanada fluixa. És que, vull dir, hi ha molt de nanos petits i gent gran. Doncs posem un terme mig que, vull dir, que es pugui traspassar amb tranquil·litat, que no tinguis que córrer, perquè tot és molt just el temps de passar. Val? Se m'entén o no? Sí, tant. Sí. Perfecte. Val. Bé, prenem nota, no sé. És que el tema... Sí. El tema dels semàfors, qualsevol, si posar-ne un de nou a vegades és, bueno, sovint és molt complicat, intentarem mirar quines millores es poden posar en aquests concrets. Sí. No, sí, n'hi ha alguns aquí a la ciutat que ho tenen. Sí. La senyora Fermín Jiménez. Bona tarda. Represento els veïns del carrer Collserola, l'entorn entre el torrent del Maducer, el carrer Adeliagual i la Ronda. El torrent del Maducer és el que ara és el carrer de la Enginyeria. No he vist que... Això és un barri que ha duplicat com a mínim la població en els últims temps i només té un semàforo d'accés a el que es podria dir la civilització o la ciutat, o digueu com vulgui, no? Que és el semàfor del carrer Collserola en la plaça Comín. No he vist que aquest sector... Bueno, aquest sector està a cavall entre el districte de Gràcia i Sant Gervasi. El carrer Collserola fa de partió. I no m'ha semblat veure en el pla de mobilitat que de cap manera estigui considerada la situació d'aquest sector, que és extremadament greu i que és vella i que amb el temps no ha fet més que empitjorar. A vegades ha empitjorat per alguna decisió sorprenent que ha pres l'actual equip de govern, com és cedir l'ús de la plaça Ser per a ús privat dels pares d'un col·legi, el Col·legi Federic Mistral. És una decisió que no sé, és tan assombrosa que és difícil d'entendre com el districte que governa la ciutat amb un programa en el que dificulta o intenta dificultar l'ús del cotxe, doncs en aquest cas està
estimulant els pares d'aquest col·legi a que vinguin en cotxe en una zona que ja està congestionada i es poden comptar un mínim de 100 cotxes al matí i 100 a la tarda. A més, estan privatitzat això, suposo que no han pagat, però tenen una cadena posada per a ús exclusiu d'ells. Són coses que els veïns no entenem i que voldrien que se solventessin d'una manera immediata. El segon punt del nostre barri és la falta total, total, hi ha algun transport públic que és un busito cada 35 minuts. A mig matí se salta una hora i a la tarda se salta una hora. El busito comença a les 7 del matí i acaba a les 9 de la nit. I si sumem que els autocars del Frederic Mistral, per exemple, habitualment fins a 8 autocars, a vegades 10, més els 100 cotxes addicionals dels pares estimulats per anar a portar i recollir els seus fills al col·legi. Nosaltres havíem fet un treball d'elaboració de solucions possibles per duplicar l'ús del transport públic, jugant amb els autobusos 123 i 124, fent un treball que voldríem discutir. En realitat, el sentit de la meva intervenció és que estem demanant al districte que rebi els veïns, que escolti les nostres reivindicacions i que les integri en el pla d'acció que estan elaborant. Estrictament és això. L'últim problema, que tots són problemes de mobilitat, és igual que el problema que ha explicat un senyor per aquí. La nostra zona funciona com a àrea refugi d'aparcament de cotxes expulsals d'altres carrers de la ciutat. És directament així. El carrer està ple de cotxes que estan durant setmanes, a vegades mesos, aparcats en el mateix lloc. I els veïns pues, fan el que poden. Havien demanat ja a administracions anteriors una àrea verda pels veïns o l'ampliació de l'àrea verda que ara funciona a la República Argentina. I l'últim problema del que vull parlar és que la vorera del carrer Collserola, la vorera esquerra pujant cap a la muntanya, que és Sarrià, és una mena de muntanya russa. No deu tenir un metro quadrat en bon estat. Hi ha rajoles aixecades, rajoles enfonsades, rajoles que han desaparegut. Passa de tot. Voldrien també, per fomentar la mobilitat a peu, que s'ha parlat aquí, que es fes amb aquesta part del carrer el mateix. Això passa des del carrer Pirocini cap amunt. Pues que en aquesta part es faci el mateix que s'ha fet des de la Ronda fins al carrer Pirocini, que s'ha deixat una vorera impecable. Molt bé. I res més. En definitiva, el que volem és que els responsables del districte tenim un document fet. Perfecte. Que hem repartit entre els grups per resumir i que considerem que hauria de ser el punt de partida per negociar un pla d'acció. Tampoc volem que totes les coses es facin de manera immediata, però és de dir que jo vaig començar a venir amb aquestes reunions quan el regidor del districte de Sarrià era el senyor Martí Jofresa i el de Gràcia el senyor Mascarell, i ha plogut molt i des de llavors pues, ens han asfaltat el carrer de la Enginyeria, ens han fet una vorera d'un metre d'ample en aquest mateix carrer defensat amb pilones d'aquelles, i ens havien bloquejat la plaça Ser perquè no s'aparqués. Molt bé. Amb un acord fet el 2009 amb l'administració socialista d'aquí, amb l'administració del senyor Martí Jofresa, que l'actual equip no se sap per què ha trencat unilateralment, sense que nosaltres ens hem trobat amb el fet consumat. Molt bé, gràcies. Doncs, primer de tot,
crec que és molt interessant que, o sigui, molt important que hagueu fet aquest document. És cert que és un territori que queda a cavall entre dos districtes, però això no és cap excusa tampoc, és a dir, si existeix aquest compromís, que sincerament jo no el coneixia, doncs entomarem, si ens feu arribar aquest document que dieu que heu preparat, doncs veurem quina resposta en podem donar. Heu parlat de temes de mobilitat, heu parlat d'estat de l'urbanització d'alguns dels vials, d'alguna estranya privatització d'un espai públic en una escola. Bueno, tot això és molta informació de cop. Evidentment l'analitzarem i mirarem de donar-vos resposta el més aviat possible. Val, el senyor Lluís Roger. Insisteixo en un tema que ja havia exposat alguna altra vegada, que és el pas de peatons que hi ha, perquè no existeix, entre el carrer Balmes a l'altura, entre General Mitre i la plaça Joan Cruyffera, no hi ha cap pas que no sigui per baix o per dalt, i en aquest tram que correspon a l'altura del carrer Bertran no hi ha cap regularització. Uh-huh. És un lloc molt problemàtic, perquè com que tot el flux de veïnat que baixa o que puja pel carrer Bertran, a part perquè passar a l'altre costat del carrer Balmes, el tros que veu més curt, que és així, és justament en aquest nivell del carrer Bertran. I això no hi ha cap mena de regularització. El que hagi pas no hagi pas fa que hi ha peatones que van d'una banda a l'altra, mirant que no baixin cotxes, baixen cotxes, passen moltes vegades i se la juguen sempre. Hem vist passar de tot tipus. Hem vist passar persones que són vianants, que són veïns del barri, i també molts les persones en maletes de viatge que van als hotels que estan al carrer Bertran, per exemple. La meva preocupació no és tan sols perquè això ja s'ha dit, que és la regulació i seguretat dels vianants, com estic dient, i també dels cotxes que tenen que entrar al carrer Bertran, que ja és un altre problema, perquè es creuen amb els que pugen per on, si és un punt perillós, sinó que a més que això existeix és perquè en aquest moment, i aquí s'ha plantejat i s'ha mostrat en les diapositives, que hi ha un pensament que s'ha de fer alguna cosa a aquest lloc. I en aquest lloc ens trobem que en aquest moment hi ha obres perquè estan col·locant els ascensors d'accés a la parada del Putxet. A més, que això ha rebentat totes les voreres i s'ha tot aixecat, hi ha una altra cosa que s'han dit, que això s'està pensant de revisar i de refer quan s'ha fet tot això. Clar, si una cosa va lligada amb l'altra, hem de pensar que quan es posin a fer-ho, sisplau, que es pensi ja en això, sí, perquè clar, si no ens trobarem en doble problema dues vegades. Per tant, reivindico que aquest problema que es tingui present i que, sisplau, si aquesta vegada es podria fer ben fet un pas de betons, una regulació semafòrica de Cruïlla. Aquest és un tema que efectivament és, no només vostè, sinó en altres ocasions ha sortit. Com saben, i hem explicat i vam fer una sessió en el seu dia específica, estem fent el projecte executiu ja de remodelació del carrer Balmes. Aquesta necessitat ha estat traslladada als tècnics. En quan estigui acabat el projecte executiu, us el presentarem. Esperem que estiguin recollides totes aquestes qüestions. Si no fos així, evidentment, les incorporaríem. Vull dir que és cert que hi ha aquesta necessitat. I que confiem, evidentment, és que si fem les obres és per millorar totes aquestes qüestions. Per tant, entenem que això ha de quedar resolt. Si no és així, si hi hagués qualsevol matís, doncs estaríem a temps de fer-lo. D'acord? La senyora Carme Codina. Sí, volia demanar o reclamar el compromís que aquest Ajuntament va adquirir aquí en una sessió anterior de rehabilitar un pas de vianants que hi havia al carrer Mandri amb Ciutat de Balaguer. Sí. Justament tinc al costat una senyora a la qual l'Ajuntament la va telefonar personalment perquè també el va reclamar dient que això es faria. Uh-huh. Va passant el temps i això no arriba. És que només és pintar-ho, això, perquè passa el mateix que s'ha dit ara amb el carrer Balmes, que és impossible anar dalt o anar baix perquè fas un recorregut que no toca i tothom cruza pel mig. Això ja hi era, per favor, això que estigui en compte. Vull dir, ara estic exigint que els compromisos que vostès van adquirir es portin a terme.
D'altra banda, parlant d'autobusos, sé que vostès estan renovant la flota, bueno, doncs hi estem parlant de mobilitat, no? Preocupa moltíssim que aquests autobusos nous que vostès estan comprant, almenys els que ens toquen aquí al barri, són impracticables per gent gran i gent amb mobilitat reduïda. Tots tenen unes alçades de 35-40 centímetres per poder-s'hi sentar. Escolti'm, replantegi-s'ho, perquè això no és ni pràctic ni còmode per viatjar. Abans teníem uns autobusos molt vells, però hi havia dos seients a cada banda i tots plans. Ara no és possible això. Hi ha unes alçades molt, molt grans. Només hi ha, a vegades amb sort, quatre llocs que normalment estan ocupats perquè la gent impossibilitada hi pugui estar, però n'hi ha bastanta més de gent que aquests quatre. Això, sisplau, no costaria gens doncs, agafar uns dissenys que fossin racionals, perquè no és normal que la gent hagi d'anar assentada sobre d'unes plataformes immenses com aquestes sabates que es porten ara. Això no té que ser així. Té de ser el màxim accessible i fàcil per a les persones. Jo agrairia molt que es cridés a l'atenció als conductors d'autobusos que majoritàriament no fan baixar l'autobús d'aquella manera que es pot inclinar la majoria de les vegades que hi ha gent gran o gent que ho necessita. Sembla que els estiguis demanant un favor impossible de fer. I home, no sé, fem una mica de política de pedagogia, com abans s'ha demanat per les voreres i per d'altres coses, em sembla que això també es pot implementar a la xarxa de transports. Aquest és un tema important, perquè adquirir un autobús val molts diners. Una vegada adquirit ja el tenim. Doncs, sisplau, comprem cotxes racionals que facilitin a les persones poder fer l'ús d'aquest transport. I d'altra banda, l'aire condicionat, si mirem molt com estem incidint a nivell global i la despesa que es fa i es malmet, bueno, en fi, recursos que no es tenen per què malmetre, moltes vegades és irracional. És a dir, t'has d'emportar un anorac per poder anar amb el transport públic o directament ja no l'utilitzes. Això ha de ser racional. I llavors allò que et diuen és que no lo podemos modificar. ¿De qué depende esto? ¿Cómo que un aire acondicionado no se puede modificar? No ho sé. Moltes gràcies. Lo del pas de vianants que comentaves, que és cert que vam dir que ho miràvem i que ho fèiem. Això, tenim alguna notícia, els tècnics o no? Sí, sí. A la reunió que hi va haver el mes de febrer, jo vaig demanar que fessin aquest pas de vianants al carrer Mandri, aproximadament entre Alacant i davant de la parada. Sí, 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 sí. Em van trucar de la Guàrdia Urbana al cap de 15 dies i em van dir, li han concedit la seva sol·licitud. I vaig dir, quina meravella. Però bé, resulta que tinc 91 anys i vaig cada dia a un gimnàs que és el DIR, que està davant de les Tres Torres, que és una caminadeta de 20 minuts, i tinc que passar per allà. I em jugo la vida perquè no m'ho vull donar tota la volta. I vaig fer així en els cotxes i generalment se'n paren. Però algun dia potser algun no es pararà, no? Llavors també volia demanar-ne, ja que donem passos de vianants o passos zebra, per lo menos, que davant de l'entrada del parc de Monteroles, el carrer Arcegovino la gent baixa disparada, o sigui, potser n'hi ha bé posar-hi allò una muntanyeta perquè frenin una mica la velocitat, o aquelles senyals vermelles dient que no corri més de 30, perquè allà passen quantitat de nens i gent gran amb cadira de rodes. I quan volen anar al parc, tenen que entrar per davant del carrer, que és Valls i Taverner, número entre el 16 i el 18, hi ha una entrada que fa una pujada per entrar al parc de Monteroles. Llavors, clar, seria molt convenient que allà hi hagués un altre pas zebra, perquè el següent pas, amb semàfor crec que és cap a Copèrnic o molt més avall. O sigui que allà al mig també seria molt convenient, a veure si ens el posen. Molt bé, a veure si aclarim primer el del pas de vianants de Mandri. El de Mandri davant de Sant Mario o no era la ciutat de Balaguer? Tenim alguna resposta? A mi per telèfon em van dir que me l'havien concedit, però per aquí no m'han dit. Però està previst fer-lo, no? Ah, sí. O no? No entenc per què em van telefonar, doncs. Està apuntat. Bueno. Sí, i la Guàrdia Urbana va trucar a la senyora. O sigui, sí. ens el pintaran allà, ens ho pintaran. Bueno, a veure. Molt bé.
Val. Sobre els autobusos, només fer un parell de puntualitzacions. El procés de renovació de la flota d'autobusos està en marxa. Ara estem amb el 50% d'autobusos amb tecnologia neta, més neta de la que hi havia de la convencional, és a dir, gasoil pur i dur. Tenim el 50% d'autobusos híbrids, elèctrics o amb gas natural. Sí, i la previsió és que el 2020 estiguem... Sí, un moment. No, ja ho sé. Però la previsió és anar renovant els autobusos per dissenys més accessibles i arribar al 80% al 2020 amb un 80% d'aquesta flota d'autobusos amb uns dissenys més adaptats, però també s'ha de tenir en compte que sovint no estan posats els seients per caprici a una alçada determinada, sinó que hi ha els passos de roda, si són híbrids segurament les bateries s'han de posar a algun lloc i és possible que en algun cas el seient hagi d'estar més elevat per deixar espai a la bateria. El motor del cotxe també ocupa lloc i s'ha de poder... vull dir, jo recordo fa 20 anys com eren els autobusos i havies de fer una escalada per pujar-hi. Ara, per accedir-hi a peu pla, tens. I els seients, doncs el que s'ha de fer és que si estan ocupats per persones que no ho necessiten, fer força veïnal perquè es puguin... No, home, tots no, perquè jo veig molts seients a peu pla. Vale. La senyora Salvador Montlleó. Hola, bona nit. Jo sóc en Salvador Montlleó, visc al carrer Pujol. Vaig fer un escrit a l'Ajuntament, arribat, però les mesures que hi ha al carrer aquest, heu mencionat molt el carrer Arimon, el carrer del Camp, com estrets, però el carrer Pujol és molt més estret, ho teniu aquí al costat, i és una vergonya aquest carrer, el que era, a el que és ara. Passes per la vorera i trobes en cotxes, tens que baixar, si els dius alguna cosa, diuen que estan esperant, i pot passar una hora o una hora i mitja i el cotxe continua allà. Moltes vegades sense ningú, i tens que baixar de la cera pel carrer, llavors et trobes cotxes que et pugen en contra de direcció, que van a pàrquings, motos sobretot, que és una vergonya. Aquest senyor ha tingut dos accidents amb bicicleta, jo espero de moment que no em passi res, perquè el dia que em passi jo tinc mobilitat reduïda i surto de casa i et trobes a vegades doncs, que la moto et ve en contra de direcció, que no la veus perquè és de baixada, i fan de, els dius alguna cosa i diuen que per no dar la volta que van per allí. És una vergonya. I he trucat a la Guàrdia Urbana. La Guàrdia Urbana no fa cas per res. Ni es presenta ni fan res, perquè tu passes o les dues hores passes o ho mires, ho tornes a sortir i tornen a estar els mateixos cotxes, les mateixes motos, tot, un incivisme total. Vaig fer l'escrit perquè es posessin uns bolardos a la dreta dels números impars. Em van dir que bueno, es havia rebut i que ja es faria. De moment continua tot igual. I cada vegada és més, perquè ara també s'ha posat, hi ha cotxes particulars que es posen a lo que és a la baixada del que és un sol sentit, al carrer, es posen allà aparcats, els cotxes que baixen per la seva direcció tenen que pujar per la cera perquè no poden passar. A part del súper que tenim al carrer Arimon, els camions que fan la descarga contínuament cada dia. I són hores i hores i hores. Moltes gràcies. Revisarem, o sigui, la queixa ara no en tenim constància, però la revisarem a veure com podem donar-hi solució en tot cas. Després parlem. La Cecília Hernández. Gràcies. Bueno, més que una pregunta, el meu era assenyalar un punt d'aquests negres pel que fa a l'incivisme viari i la inseguretat. En aquest cas es tracta de les motos que circulen moltíssim per la cera nord de la plaça Joaquim Folguera, que està entre Balmes i Buscarons, sí. En dos sentits de la marxa. I es dona el cas que en aquests moments per aquesta zona hi ha molta circulació,
perquè la gent que surt dels ferrocarrils no pot sortir per la sortida normal per les obres i allò està molt dens. Hi ha moltes criatures i les motos, bueno, és una bogeria. Eh? Es podrien comptar, bueno, centenars en el dia. És horrorós. Bueno, tenim aquí precisament la Guàrdia Urbana present. Vull dir que si hi ha qualsevol... Bueno, com a, jo crec que podem, ho traslladem directament a veure si què es pot fer al respecte. D'acord? Val, el Joan Gibernau. Aviam, bona tarda, sóc Joan Gibernau. Normalment estic a la comissió de seguiment. M'alegra avui sentir algunes coses. No sempre hem de ser negatius, hem de ser positius dintre del possible, no? Per un cantó, recordar que el diagnòstic tècnic que ens va presentar el senyor Ruiz fa uns quants dies, avui la senyoreta o senyora ens ho ha presentat perfectament i ens ha fet fer caure amb realment quin és el problema que es van trobar i són problemes reals com s'ha presentat. O sigui, que ho trobo absolutament correcte. Per l'altre cantó, jo no vaig poder assistir a l'última reunió del comissió de seguiment i celebro que s'hagi presentat unes solucions a certs problemes. No parlar només de protestar, perquè només protestem malament rai. Jo crec que es té de portar, sobretot, solucions. I, sobretot, en lo possible, que quan vinguem aquí, vinguem amb els nostres problemes particulars per presentar-nos correctament, perquè així és la manera de solucionar-ho, crec. Qual? No vull pacificar, simplement vull presentar la cosa. En quant a l'aparcament de motos, aquests dies estan naixent aparcaments de motos, aquí a Sarrià de Sant Gervasi. Jo he trobat alguns de nous, s'ha eliminat alguns aparcaments de cotxes i han nascut alguns aparcaments de motos. El que crec que al carrer Moragues han desaparegut dues places o tres places d'aparcament i han nascut algunes places de motos. Correcte, perquè falten places d'aparcament de motos. Si volem que hi hagi circulació de motos, hem de per entendre que n'hi hagi. L'únic que passa és que potser no s'aplica totalment la normativa que el propi ajuntament té. O sigui, quan hi ha places de motos, hi ha l'obligació d'aparcar en aquelles places. Quan no hi ha places de motos, però les aceres són de més de 3 metres, la persona que ve amb una moto pot aparcar allà tranquil·lament. El que no es pot permetre és que hi ha unes voreres de menys de 3 metres i aparquen tranquil·lament, passen els guàrdies urbanos, no en foten ni cas, així de clar, com dic jo, ara això un dia no deixis mal aparcat el teu cotxe que desapareix. Jo tinc l'avantatge que tinc un aparcament privat, però em dic que realment hem de procurar aplicar les normatives quan sigui. Avisar, però després o sancionar o retirar la moto, perquè amb voreres d'un metro i mig hi ha moltes motos aparcades. Potser, de cara a solucionar, perquè la meva pregunta és quan i com posem tot això en marxa. Recordem que la nostra zona és una mica no privilegiada, és una mica conflictiva. Accés de rondes, molts col·legis i universitats. Per tant, és conflictiu arreglar-ho tot a benefici de tots plegats. Estem buscant unes solucions que siguin correctes. Crec que estem en aquest camí de la solució. Jo pretenc que en aquests mesos que ens puguin quedar anem posant les coses en marxa conforme sigui possible, amb la qual cosa guanyarem tots plegats. Sense barallar-nos, sense manifestacions, però posar les coses bé. En quant als temes dels carrils bicis, francament, jo crec que possiblement serà el primer problema que arreglarà l'Ajuntament. Jo crec que és un problema que ja està en el cap de qui correspongui i aquest problema sí que seguirà endavant, però potser ignorarem que la seguretat, com ha dit, l'assegurança, també el casc, un cert, i les llums a les nits no està malament que portin les bicicletes, perquè a vegades vas a la bicicleta i trobes una bicicleta davant sense llums i això és un perill per tots plegats. I sobretot voldria fer una consideració. Cuidado quan parlem de pacificació i quan parlem de superilles, perquè potser ens trobarem que podem pacificar i crear superilles i ens trobem amb el problema que es va trobar amb l'aplicació de superilles de Poblenou. Apliquem-ho bé. O sigui, jo vaig en pla constructiu, jo crec que tenim de col·laborar tots plegats i vist l'informe presentat correctament perquè presentava tota una sèrie de dificultats i problemes que teníem i s'ha contestat intentant donar solucions i que recullin les que vulgui. I sobretot, cuidado, que la gent sigui una mica educada amb la seva. Perquè realment, si no hi ha més problemes i no hi ha més atropells, és per pura casualitat. Jo crec que
Vist les escoles, hi ha algunes que han col·laborat molt, però algunes realment no han col·laborat gens. Ho dic així i clarament. Gràcies. El pla de mobilitat el que vol establir és un full de ruta d'alguna manera per anar a aplicar progressivament. Vull dir, les solucions no seran, algunes potser sí que seran immediates perquè només serà qüestió de posar potser alguna jardinera i pintar alguna cosa al terra, però d'altres seran més complicades perquè hi haurà un projecte important darrere. Per tant, estem en la línia, o sigui, ara tenim la foto que ens permet saber aquells llocs estratègics on hem d'actuar específicament per donar solució als problemes detectats. I finalment, el Lluís Armengou. Bueno, la meva queixa representa una mica els usuaris del bus 123, que és un bus que al nostre barri és molt gran i, francament, si, ja que ja sabem que hi ha l'horari dels busos i tal, no? Però per aquelles casualitats en Paramunt hem d'estar mitja hora esperant un altre bus, perquè sovint hi ha dos a fer un circuit enorme, que a fi, jo comprenc perquè el nostre barri és una mica complicat i una mica estrany. El que sí m'han dit, i ho transmeto aquí, que hi ha, i per això aquesta constància escrita aquí fet, que si es pogués posar un bus més, ja no seria mitja hora, ja seria 20 minuts, m'enteneu? I si poguéssim una mica més, millor. Per què? Perquè la gent es queixa d'estar allà a la parada tan rato, mitja horeta, en fi, esperant el pròxim si t'has escapat. I ho demano això, que a veure si es pot fer aquest esforç de ficar una unitat més, perquè inclús comentant amb els conductors m'han dit una unitat més ja se solucionaria el problema. Jo us ho dic i us ho transmeto. Això que m'han dit a mi, que ho digués aquí. Perquè el nostre barri, compreneu que és molt gran, ja ho coneixeu, i ja és molt complexa, però és molt raro, perquè de sobte hi ve molta gent i de sobte desapareix la gent. Per tant, és molt raro, però no res més. Molt bé, doncs en prenem nota. El tema dels autobusos de barri és complicat perquè no només hi ha aquesta petició, sinó que a altres llocs de la ciutat també hi ha demandes d'incorporar ni que sigui un bus més, i els recursos hi són, però són limitats. Però en tot cas anotem la demanda. Sí, ara són, no són temes estrictament de mobilitat, sinó altres peticions de l'Assemblea de Joves de Cassoles. Primer de tot, per aquells que no ens coneixeu, som l'Assemblea Joves de Cassoles. Fa gairebé 5 anys que estem en actiu. Organitzem activitats diverses, des de xerrades fins a concerts. Abans d'introduir els diversos punts, el de la darrera audiència, vam mencionar que a la taula no hi havia cap dona. Dóna gust veure'n una ara. I això, com a assemblea feminista, cal mencionar-ho, fet que a vegades hi ha poca visibilitat de les dones en les reunions o als actes públics, i és així com a assemblea voldríem felicitar i agrair la espècie de rectificació, si es pot dir així. Més enllà, com a assemblea tenim una campanya que manifesta la necessitat de retirar la simbologia feixista que trobem als nostres carrers. Des de l'Assemblea de Joves ens hem posat en contacte amb el senyor De Llano i ho agraïm moltíssim. De totes formes, la resposta que hem rebut és que no hi ha suficients recursos econòmics, per una banda, per retirar les plaques dels habitatges que han manifestat el seu desacord cap a aquesta simbologia, i que, per altra banda, nosaltres ens vam mostrar oberts a poder retirar-les de manera voluntària i amb valor de memòria històrica, però que no podem accedir a causa de la llei de protecció de dades. Tot i així, districtes com són Nou Barris o Gràcia han aconseguit aquest registre. I per tant, manifestem una altra vegada que l'Assemblea de Joves de Cassoles no vol molestar, sinó vol netejar el feixisme que encara queda als nostres carrers. No és tan difícil saber quins habitatges tenen
un llugo i unes fletxes. És tan fàcil com donar-nos això i nosaltres ens en podem encarregar. No va més enllà d'allò. Dit això, i bastant relacionat amb el tema de mobilitat, sabem, i de fet feia poc va sortir un article del conseller per part de Convergència, si no m'equivoco, que parlava que en aquest barri no tots som rics. És veritat, hi ha un exili juvenil brutal a causa de que paguem 900 euros per 40 metres quadrats. Llavors, des de l'Assemblea de Cassoles, així com també per l'entitat que és per la plataforma d'entitats juvenils, que deriva del No tenim lloc, voldríem saber si el districte podria plantejar en algun moment alternatives viables d'habitatge pels joves que, si no, ens veiem obligats a marxar del barri. Sabem que ja no només és un problema de barris o de districtes, sinó de ciutat. I llavors, bueno, finalment, si se'm permet, informar que aquesta setmana comença la Festa Major i que és molt important fer barri. Des de la Comissió de Festes Sant Gervasi hem organitzat diverses activitats, com també pot ser la plataforma Barnabasi, així que anem a fer que els carrers siguin nostres i oblidem-nos de les nostres cases i ocupem els carrers. Moltes gràcies. Com vulguis. Bueno, tot són les darreres? Sí. Sí, doncs, bueno, Francesca, nosaltres també estem encantats de que es visibilitzin les dones. Ha estat un canvi, diguem, no ha estat els profers, però estem molt contents de que així sigui. Jo crec que quan vau comentar això us vam dir que teníem una primera fila amb totes les directores de serveis, eren dones. Avui no podem dir perquè no han vingut totes, no? La consellera ha passat a ser dona, el gerent ha passat a ser home, i aquestes coses doncs, van com van. Evidentment a favor, ja ho sabeu, de tot el que sigui la visibilització de la dona. Pel que fa al tema de les plaques feixistes, ho has explicat molt bé, la complicació que tenim. És a dir, que per una banda és cert que tots compartim aquesta sensibilitat cap a aquest tipus de símbols. No tots els propietaris d'habitatges estan d'acord amb retirar-les o no. Això suposa que evidentment s'ha de poder triar, no? Si qui vol retirar-les i qui no, i després hi ha una qüestió que ens ha sobrevingut en els districtes, que és que des de Casa Gran s'ha fet tot el protocol, s'ha fet tot el seguiment, però quan ha arribat el moment de retirar-les ens ha dit si parlarà, ho pagueu vosaltres. Doncs estem en això una mica, és a dir, que els recursos necessaris per fer això no els tenim i estem veient d'on poden sortir. Respecte a la vostra ajut i suport, s'agraeix molt, però sabeu que té la seva dificultat. Vull dir, no podem delegar aquesta funció com a administració directament. En qualsevol cas, en continuarem parlant. És a dir, que hem de trobar la fórmula, tant els recursos econòmics com el fet de fer-ho. En els districtes que has dit que s'ha fet algun pas en aquest sentit, doncs ha servit per veure les dificultats, també. És a dir, que per entrar en finques privades quan no era desitjat, com per avaluar els costos que es preveien molt petits i en el fons no ho són tan de petits. Per tant, bueno, esperem poder-vos donar una resposta respecte al nostre districte el més aviat possible. Habitatges per joves, és evident la problemàtica que tenim en tot el districte. Alternatives, doncs estem amb el pla de l'habitatge i estem trobant i fent mans i mànigues per trobar espais per generar habitatge públic en el districte. Alguna bona notícia podrem donar aviat d'algunes peces que no estan contemplades, doncs el fet de poder-les habilitar per aquest ús, però bueno, des d'una posició que ja sabem d'un punt de partida molt crític, és a dir, que sabem que no podem donar resposta evidentment a totes les necessitats que tenim a dia d'avui. Pel que fa a la invitació a la Festa Major, doncs agrair-te i mirarem de gaudir-la tant com sigui possible. Jo crec que el més important és el tema de l'habitatge que m'has comentat. Mirarem estem fent tot el que podem, però sabem que és poc respecte a les necessitats reals del barri i respecte a plaques feixistes. Jo crec que valdria la pena en algun moment, si voleu fer una trobada específica, parlem amb vosaltres a veure què hem pogut avançar en aquest sentit. No sé si voleu afegir alguna cosa o si no. No? Perfecte. Val, i finalment, l'Alejandro Díaz. Sí, hola, bona tarda, una altra vegada. És un tema referente al albergue nocturno que hay en la calle Sister, enfrente del Colegio Canigó. Durante la semana no hay ningún problema, se acumula mucha gente.
El problema es, viene el fin de semana, que el barrio baja la densidad de población y la verdad es que a veces da bastante... Se ve más inseguro el barrio, porque ve la gente que está allí esperando. Entiendo que no tienen, no es de buen grado estar allí esperando, pero así como hay gente que lo necesita, hay gente que lo utiliza para otros fines, sean extranjeros o gente que se dedica a beber. Entonces, la imagen de barrio y la seguridad del barrio, pues los fines de semana disminuyen. ¿Qué pido? Pues un poco más de recursos a nivel de policía o de guardia urbana, se pasen más por el barrio, porque la verdad es que el fin de semana da un poco de miedo. Gracias. Perfecto. Pues así lo haremos. ¿Alguna cosa més? Ja està. Val, doncs ja estaria tot. Moltes gràcies per venir i bueno, bona festa major de la Bona Nova.